El embarque inaugural se produjo aquí en Dénia a comienzos de octubre y digamos que fue el embarque que sirvió como ejemplo al resto de puertos. Pel port de Dénia van eixir 40.000 persones que venien de les comarques de la Safor i la Marina. Pel d'Alacant van ser expulsats més de 30.000 moriscos de la vall del Vinalopó. Els del nord isqueren pel port de Vinaròs, però considerant la llau de gent, s'hagué d'habilitar també el port de València, on els moriscos pagaren de la seua butxaca les barques que els van portar cap a un món nou i una vida nova. Una vida que comença al Port d'Orà, a Algèria, on arriben els 130.000 expulsats del Regne de València. Des d'Orà es reparteixen per este món nou. Alguns es queden a Algèria, als regnes de Tilimsén i Mostaganem. Altres van al Marroc i altres al nord de Tunísia, on 400 anys després encara se sent i es palpa el deixant morisc valencià. Los valencianos llegaron a Túnez con una identidad más fuerte que los demás. Intentaron guardar una cierta identidad. Y los valencianos son los que se quedaron mucho también en la capital y en algunas regiones como Zaguán, Solimán, esos son más valencianos. Y una buena parte también en Testur. Testur és el poble més morisc de tot Tunísia. Està al nord del país i és un poble excepcional dins del món islàmic. Esta mezquita es única en el mundo islámico porque tiene un reloj en el minarete que es el único en el mundo islámico también. Este minarete tiene una forma muy parecida a las torres compañeros de la España cristiana de la época. L'interior de la mesquita de Testur és sorprenent. El mirab, el lloc cap a on han de mirar els que resen, és com un altar cristià. Passejant per estos carrers i observant estes cases, és fàcil imaginar un poble valencià del segle XVII. ¿Cuánta población morisca? Pues mira, yo diría unos 60% de la población son morisca y todos saben que son de ascendencia española. Mira, vamos a ver, este es Semi. Hola Semi, ¿qué tal? Que habla español, mira. Hola, ¿qué tal? Semi, ¿tú sabes decir algunas cosas, no? En español. Sí, claro, todo lo que queráis. Es que ya... ¿Eres morisco? ¿Eres morisco no soy descendiente de ¿Y usted? من عائلة أندلسية. Sí, es andaluz. عمي مصطفى سليمان زبيس كان أرشيولوج. Era geólogo, español. ويحب كان يمشي برشا. De la familia Sbis. De la familia Sbis, de sus tías. Dicen que Sbis viene de Valencia. Y viene de Valence. Viene de Valence. Es un apellido que viene de Valencia. Jopis. Il a visité pas mal de fois l'Andalou. Siempre se va a Andalucía. Et il était aimable par les Espagnols là-bas. Ahora tiene que venir a Valencia a conocer los orígenes. Tienen la piel blanca, todos, es increíble. Con el pelo negro o el pelo rubio, son distintos. Hanen Sbis és així, amb pell blanca i ulls verds. És periodista, viu a Tunis i és una morisca del segle XXI. En este carrer, el dels andalusos, on es van establir els moriscos que es quedaren a la capital, sent present la història de la seva família, els Llopis. Être morisque, c'est toute une identité. Vous êtes différent des autres Tunisiens, c'est-à-dire que vous avez des yeux clairs et de la peau claire. On leur dit avec toute fierté qu'on est des morisques. Et on commence à leur raconter l'histoire, qu'ils la connaissent un peu, mais ils sont étonnés, ils sont enthousiastes de savoir un peu sur cette histoire morisque. La majoria dels moriscos entraren a Tunísia per Bizerta, desembarcaren i es repartiren pel nord del país.
Així el paisatge és com el nostre, no té res a veure amb els deserts del sud. El nostre recorregut per la geografia morisca tunisiana continua a Zaghouan. La ciutat de les fonts es diu, perquè els manantials d'ací són els més clars i nets. Només amb l'aigua d'este poble es podia fer la xeixia, el bonet típic de Tunísia, una indústria monopolitzada pels moriscos que han mantingut en secret la tècnica artesanal d'elaboració. La família Balma, procedent de Palma de Gandia, es va fer rica a Tunísia amb la fabricació de la xeixia. I és ací, a Zaghouan, on trobem Moez Chatiba. De seguida ens diu que el seu cognom vol dir Xàtiva, que sap d'on ve i que per a ell ser morisc és formar part d'una cultura i d'una manera de ser. مورسك يعني حقبة تاريخية في فالنسيا، فيها الحضارة، فيها الثقافة، فيها الفن، فيها الفلاحة، فيها المعمار، فيها كل أنواع الثقافات اللي توجد في الحقبة ذيك وتنقلت لهنا، جبناها معانا لتونس المدينة زغوان بالذات. Eren destres en els oficis manuals, laboriosos i precisos, i van introduir una altra manufactura, la fabricació de les copes dels sostenidors. Es deien cabussacs, copes de sacs, perquè les feien a mà moriscos vinguts d'este poble de l'Alvinalopó. Dinamitzaren la vida econòmica de Tunísia i portaren amb ells costums i tradicions que han mantingut vives de generació en generació. Dania está haciendo un plato con la técnica de cuerda seca que trajeron los moriscos de España y cuando está acabada estará parecida a este plato. Es una técnica que hay que dibujar con la cuerda seca y después rellenarla con el esmalto. En el trabajo de los azulejos, de la cerámica en general, la aportación de los moriscos es muy sensible, muy importante, y lo que encontramos en Paterna o en Manises, ellos lo han mantenido. Y gracias a eso, bueno, se ha podido conservar hasta hoy. La mà de Fàtima és un amulet que protegeix de tot mal i que trobem reproduït en molta ceràmica valenciana de l'època musulmana. Els bisbes van prohibir als moriscos lluir la mà de Fàtima i ara, al segle XXI, és també el títol d'una novel·la que té en l'expulsió dels moriscos la font d'inspiració. Estamos hablando del siglo XVI, estamos hablando de la batalla de Lepanto, de la Armada Invencible, las guerras de Flandes. Sobre todo eso se ha escrito muchísimo, pero sin embargo la expulsión de los musulmanes pues se ha escrito muy poco, Y más que la expulsión en sí misma, que fue un acto realmente trágico, el siglo que pasaron viviendo en España sometidos a una evangelización forzosa, a una presión tremenda y al intento por su parte pues de rebelarse contra esa evangelización.